Déu és un Déu d'amor. Ell va crear els éssers humans lliures, amb la llibertat de triar, tot i les tràgiques conseqüències que podia comportar aquesta llibertat mal utilitzada. Com a pare, no pot deixar de buscar els seus fills i intentar que tornin a casa. Ell els troba on estan i procura conduir-los pas a pas cap a la responsabilitat, la felicitat i l'harmonia intel·ligent entre la seva voluntat i la d'ells. No obstant això, en estudiar la Bíblia, pots trobar-te en passatges capaços de falsejar la teva visió d'un Déu d'amor, si no els estudies en profunditat. Passatges com el que trobem en Èxode 7, del 2 al 3. Tu diràs totes les coses que jo et mani, i el teu germà Aaron parlarà amb el faraó perquè deixi anar de la seva terra els fills d'Israel. I jo enduriré el cor del faraó. Com és que Déu, per una banda, li demana al faraó que alliberi d'esclavitud el poble d'Israel i, de l'altra, endureix el cor del faraó perquè no faci el que ell li demana? I com entendre relats com el de Nombres 21:6? El poble es va desanimar pel camí i parlar el poble contra Moisès i contra Déu. Per què ens vas fer pujar d'Egipte perquè morim en aquest desert? Doncs no hi ha pa ni aigua, i la nostra ànima té nosa d'aquest pa tan lleuger. I Javé va enviar entre el poble serps ardents que mossegaven el poble i va morir molt poble d'Israel. És com si Déu actués d'una manera cruel i arbitrària. Si no feu el que jo us dic, enviaré serps perquè us mosseguin. I per si això fos poc, a Deuteronomi 28 hi ha una llista completa d'amenaces com càstigs per la desobediència, com malalties, calamitats, guerres, malediccions i morts. Com entendre aquests relats a la llum d'un Déu d'amor? No et sembla una cosa bastant contradictòria? Per tenir un concepte correcte, hem de tenir en compte el concepte del gran conflicte entre el bé i el mal i tenir una perspectiva general de la història bíblica. Des d'una perspectiva completa de la Bíblia, tot el que és bo i perfecte ve de Déu. L'autor de les calamitats, guerres, malalties, destrucció i mort és l'enemic de Déu, Satanàs. No oblidis, a més, que en el context de la temptació del politeisme i de la immaduresa del poble d'Israel, el Senyor va estar disposat a esperar amb paciència fins que els seus fills fossin més madurs i poguessin entendre de manera més completa el problema del pecat i del mal. Mentrestant, els deixaria que l'acusessin per les accions de Satanàs, fins i tot va permetre que l'acusessin d'endurir el cor del faraó per tal d'evitar que acabessin adorant a Satanàs. En el seu afany, pagar per adorar els déus dolents per evitar calamitats, propi de la seva època. Déu sent tal amor per tu, per cada un de nosaltres, que està disposat a sortir a trobar-nos allà on estiguem i ens accepta tal com som, per trobar-nos d'acord amb el seu ideal de maduresa. No ho fa de forma brusca, sinó a poc, rescatant la nostra capacitat, entesa i cultura, sempre tractant d'estimular-nos cap a una imatge més clara del seu caràcter. La revelació de Déu de si mateix és progressiva. No perquè Déu no vulgui revelar-se per complet o de manera ràpida, sinó perquè la limitada i corrupta capacitat de l'ésser humà després del pecat ho impedeix. Igual que un pare que acompanya el seu fill a través de cada etapa del creixement i va revelant-li el funcionament del món a poc, segons la capacitat d'entesa de l'infant, Déu va revelar-se a la humanitat a poc, d'acord amb la seva capacitat d'enteniment. Déu no canvia. Ell és el mateix avui, ahir i sempre. Els que canvien som els éssers humans. A través de la història podem veure el diferent de les cultures. Per això, quan trobis un relat que sembla contradir-se amb la perspectiva general de la Bíblia, recorda les tres perspectives de les manines. És el que la gent creia? És el que el profeta creia? O és el que Déu diu sobre si mateix? No oblidis examinar, a més, en quina etapa de maduresa espiritual i de revelació es troben aquelles persones. Quin és el context històric i cultural?
cultural. Anem amb un altre exemple. En Primera dels Reis 22, el rei Acab i el rei Josafat volen emprendre una campanya militar. Per iniciativa de Josafat, busquen conèixer la voluntat de Déu en relació amb allò. Tots els profetes convocats per Acab asseguren la victòria. Però Josafat no està del tot satisfet. Pregunta per si hi ha algun altre profeta. El rei Acab convoca Miquees, però primer esmenta que és un profeta que no li agrada. Després d'escoltar una proposta positiva del profeta, Acab mateix es queda sorprès i li demana que juri si diu la veritat. I aquí és on parla el profeta Miquees. Llavors Miquees va dir: «Escolta, doncs, paraula de Jahvé. Jo vaig veure Jahvé assegut al seu tron i tot l'exèrcit del cel estava al seu costat, a la dreta i a l'esquerra. I Jahvé va dir: qui induirà a Acab perquè pugi i caigui a Ramaut de Galat? I un deia d'una manera i un altre deia d'una altra. I va sortir un esperit i es va posar davant de Jahvé i va dir: jo l'induiré. I Jahvé li va dir: de quina manera? Ell va dir: jo sortiré i seré esperit de mentida a la boca de tots els seus profetes. Jahvé li va dir: l'induiràs i encara ho aconseguiràs. Vés-hi, doncs, i fes-ho així. I ara, vet aquí, Jahvé ha posat esperit de mentida a la boca de tots els teus profetes i Jahvé ha decretat el mal sobre tu. Què et sembla aquesta imatge sobre Déu? Oi que no es correspon amb la imatge de la perspectiva del gran conflicte entre el bé i el mal? Si fas una lectura literalista, l'esperit de mentida sembla ser part de l'entorn de Déu. Fins i tot està a la disposició de Déu per complir els seus plans. Surt per ordre de Déu. A més, per si això fos poc, la interpretació del profeta és que Jahvé ha posat esperit de mentida a la boca de tots els profetes. Però si busques entendre la situació des de la perspectiva de la revelació progressiva i del gran conflicte entre el bé i el mal, entendràs que l'únic que passa aquí és que el text reflecteix quin era el concepte teològic sobre el bé i el mal en aquell moment. Segons la cultura de l'època, tant el bé com el mal venien dels déus, en aquest cas, del déu d'Israel, de Jahvé. És un concepte pagà sobre els déus als quals la gent de l'època adorava. Si estaven contents, premiaven. Si estaven enfadats, castigaven. A la llum de la revelació progressiva, va ser Satanàs el que va induir Acab a l'error i va ser l'obstinació d'Acab el que el va matar. Déu no tenia res a veure. La clau per entendre el concepte de l'enduriment del cor està en Isaïa 63, 17. Per què, Jahvé, ens has fet errar dels teus camins i ens has endurit el cor cap al teu temor? Si fem una lectura literal, Déu ens fa errar en els nostres camins i endureix els nostres cors. Però Isaïes només reflecteix el que creia el poble en aquells temps. Tens la clau en el capítol 6 d'Isaïes. Allà pots veure el mirall que t'ajudarà a entendre el significat del gran quadre. Isaïes 6, del 8 al 10, diu: «Després vaig sentir la veu del Senyor que deia: a qui enviaré? Qui anirà per nosaltres? I jo vaig respondre: a qui em tens? Envia'm a mi. Va dir llavors: vés i digue'ls-hi a aquest poble: escolteu bé, però no entengueu. Vegeu bé, però no comprengueu. Endureix el cor d'aquest poble. Tanca-li les orelles i cega'ls-hi els ulls, que no vegin amb els seus ulls ni sentin amb les orelles, ni entenguin amb el seu cor, perquè no es converteixi ni sigui curat». No és Déu el que endureix el cor. Va ser la predicació del missatge del profeta el que va produir aquest enduriment. Però no pel Déu que els presentava, sinó perquè el poble no volia acceptar la imatge de Déu que el profeta, sent inspirat, els oferia. I com suposaven el missatge, els seus cors s'endurien. Per què? Perquè el mateix sol que fon la cera endureix el fang. Tot depèn de l'actitud que un té en el seu cor. Tot depèn de què decideix fer amb els missatges que escolta. Com Faraó? Com Acab? Com el fang?
Et molesta o et sorprèn la imatge que Déu presenta sobre si mateix en les Escritures? Si és així, has d'estudiar el context històric i cultural del text i examinar-lo a la llum de la revelació que Jesús fa sobre Déu. Llavors, progressivament, tot cobrarà sentit i sentiràs la calor del seu amor i el teu cor es tornarà sensible, entendrit, restaurat, en conèixer el veritable caràcter del teu amant Pare Déu.